ordre? Jo mateixa. Soc Marc Ferrer. Vinc de part d'en Teo Saporo. En Teo Saporo és mort. Mira, se m'està començant a acabar la paciència, guapa. Deixa'm en pau, o et foto un tret aquí mateix. Avant. No siguis ridícula, dona. Estic a punt de perdre-ho tot i no tinc por de res, t'ho asseguro. Puc disparar. Jo només vull parlar tranquil·lament. Fot el camp d'aquí ara mateix. I no et posis en contacte amb mi mai més. No t'asseguro que no tindré tants miraments. Anna Murtra. Què hi fas aquí? Acompanya. Però... T'hauria de matar. De moment, no ho faré. A canvi, però, t'aniràs d'aquí. No tinc on anar. Se me'n fot. No puc desaparèixer així com així, ho has d'entendre. I la teva filla? Com està? És una nena molt maca, eh? Pensaves que em tornaries a agafar desprevinguda? Sisplau, sisplau, no em posis nerviosa. Estic molt tranquil·la. Ja sé per què vols trobar el que va pelar en Saporo. Deixa'm anar, filla de puta! Ara què? No ho sé, t'ho juro, no ho sé.